Pàmies va començar una carrera literària passat els 50 anys amb un objectiu ben definit: explicar l'experiència que per la seva generació i per ella mateixa va suposar la derrota en la Guerra Civil i l'exili. Llibres com Testament a Praga, Quan érem capitans o Va ploure tot el dia van fer conèixer la intensitat i el dramatisme d'aquells fets als qui no els havien viscut. Després, sempre amb el rerefons de la seva militància política, Teresa Pàmies ha continuat una intensa activitat literària repartida entre novel·les, assajos i articles periodístics. Aquesta nit tenim entre nosaltres a Teresa Pàmies. Benvinguda a Literal, Teresa. Gràcies, Raimon. Amb Teresa Pàmies m'agradaria que parléssim de moltíssimes coses, perquè tens una vida realment plena i que has anat escrivint almenys una part important d'aquesta vida en la teva obra. Aleshores, jo voldria saber on et trobes més a gust quan escrius, quan fas aquestes descripcions de coses viscudes, allò que en podríem dir pàgines viscudes, o quan inventes, quan fas novel·la. Al començament havia de dir tot el que tenia dins i volia dir de les vivències. I no solament de les meves vivències, sinó també de la gent que jo he conegut, que m'ha envoltat, que m'ha format. Clar. Però va arribar un moment que em semblava que jo ho havia dit tot. Aleshores, disfruto més, m'agrada més ja entrar en un terreny en què la realitat la puc també combinar amb la ficció. Amb la ficció. El que passa és que a vegades he descobert que és més real la ficció que no el que hi poso de veritat. És a dir, que arriba un moment que hi ha una certa barreja que al lector suposo que no li importa això. No, perquè el lector, vaja, ja t'ho dic per experiència personal, el que més aviat ens fixem en els resultats i ja els crítics s'hi fixen en com ha estat fet i combinat i aquestes coses, però nosaltres el resultat si ens agafa o no ens agafa. I la teva literatura, a mi personalment, m'ha agafat sempre per aquesta espontaneïtat que jo crec que és difícil de donar, perquè això suposa un treball previ. Sí, jo crec que això també té a veure amb l'estil personal i de tal com un és, no? Clar. És a dir, si el meu estil és directe i és una mica primari, sí, perquè aquesta és la veritat, jo m'he format a pagès, no? I això marca també un estil, no? Aleshores, si jo hagués volgut dissimular aquest estil, fer-lo més fi, més refinat, potser hagués sortit una pasterada. Però crec que aquesta manera d'enganxar el lector és poder seguir aquest estil directe. Ara, és molt, Raimon, és una cosa molt treballada. Clar, perquè això no és fàcil, aquest estil directe no és fàcil, això suposa un treball previ i una prèvia decisió de com vas escriure, evidentment. Sí, i un treball, després que ja tinc decidit el que vull dir, un treball també el que es diu de consulta de diccionari, de polir coses que a mi em sembla que hi sobren, és a dir, el resultat final és el resultat d'un treball bastant llarg. Bastant llarg, clar. I cada vegada més, potser és perquè en fer-se un vell també és més exigent. I quan no s'és vell també s'és exigent. Això jo crec que és molt de caràcter de cadascú. Això mateix, si hi ha gent que de jove també és exigent i hi ha gent que de... Tu de jove també ho has estat exigent. No tant, no tant. Jo de jove era més aviat una miqueta més... anava més espontani. Perquè tu almenys publiques, vaja, publiques, no dic que escriguis perquè no ho sé, això ens ho explicaràs si vols, però publiques molt tard, diguem-ne, per el que es publica habitualment. Al 51 anys. Exacte, o sigui que ja... El primer llibre, tu ja tens 51 anys, esclar. 51 anys, sí. Però evidentment t'has escrit abans... Molt abans, i a més aquest llibre, per exemple, que va guanyar el Premi Pla, el Testament a Praga. El Testament a Praga, que va ser molt llegit en l'època que es va publicar. I encara avui es llegeix. Sí, sí, és que és un llibre que desperta moltes, suggereix molt. És un llibre que té aquesta combinació amb les memòries del meu pare, i aquest contrast també de dues persones diferents i de dues generacions també diferents, potser és el que li dona aquest interès. Aleshores, jo quan vaig publicar aquest llibre, el 71, que és el que em va permetre tornar de l'exili,
aquest llibre jo l'havia presentat dos o tres vegades als premis des de París. L'enviava i no arribava. El que passa és que sempre, i això és el que em va estimular, aquests llibres que jo enviava als concursos, que seguia jo per la premsa, sempre van arribar finalistes. Ah, esclar, aleshores això és un... Aleshores a mi això em deia, bueno, hi ha uns senyors al jurat que els interessa... Que es veu que no ho dec fer tan malament. Que l'aprecien, evidentment. Això mateix. I això em va ajudar moltíssim. I quan tu has dit que et va fer tornar de l'exili, en quin sentit ho has dit? En el sentit de que jo encara no podia tornar, perquè no em donaven el passaport. Evident. Aleshores, el fet de guanyar un premi, un premi important, sí, en aquell moment potser era tan important perquè anava relacionat amb el Nadal, es donava la mateixa nit, tenia una certa ressonància. Sí, sí, sí. I això, en certa manera, em donava una protecció. Vale, és a dir, els que no em deixaven, no em donaven el passaport, quan jo vaig anar al consulat de París i vaig demanar el meu passaport, i jo era una senyora que acabava de guanyar un premi, que ells ho sabien perquè no tenien més remei, clar, també hagués estat molt violent per ells negar-te el passaport. I aleshores jo vaig aprofitar i plam. Vaig... Perquè tu la decisió de tornar la tenies presa... La tenia feia molts anys. Feia molts anys. Sí, sí, sí. Perquè vaja, molta gent ho sap, però molta gent no ho sap. Sí. Tu, durant la Guerra Civil, estàs amb els republicans, dins, ja en el Partit Comunista, en el... Ja estava el PSU des de la Fundació. Des de la Fundació, o sigui, des del... Era coneguda 30... del 37, 37, perquè es va fundar el 36, però sí, jo el 37 ja vaig fer-me... Ja estàs en el Partit Socialista Unificat de Catalunya. En el qual segueixo. Segueixes des del 37. Des del 37. I mentre segueixi el partit... I mentre segueixi el PSU, allí en tindran. una mica ja a la intempèrie, com he dit en un article, sí, però de totes maneres sí, allí som, no? Molt bé. Aleshores acaba la Guerra Civil. Acaba la Guerra Civil i jo ja escrivia a la revista que tenia la JSU, sí, que era Juliol, es deia Juliol. Juliol. Que, per cert, quan he anat a les hemeroteques d'aquí a buscar números d'aquell Juliol, he descobert una cosa molt curiosa, i és que els reportatges que jo feia, per exemple, de les visites al front, sí, o als hospitals, o després dels bombardejos, d'anar a treure coses, criatures i... Sí, vaig a tot el, de les runes, el món de la guerra. Aquell estil que és periodístic, doncs he descobert que encara s'aguanta. I que això no ho has pensat de reunir en un llibret, no? No, perquè no és prou. No n'hi ha prou. Però, seria bonic. És una cosa molt curiosa perquè jo vaig dir, manoi, ja escrivia. Sí, sí, sí. Ja escrivia en aquell temps. Sí, sí. Que va ser completament de casualitat. Clar. Que, clar, com que el director de Juliol se'n va haver d'anar al front, els nois... morien, clar, les noies agafàvem els llocs que ells deixaven i fèiem el que podíem. Clar. I quan s'acaba la guerra, tu, evidentment, t'has d'exiliar. El primer país d'exili és França. El primer país, França. França. I després viatges molt. Sí, França, després de França, Amèrica. Amèrica? Sí. Quina part? Santo Domingo. Santo Domingo. Santo Domingo per començar. I després Santo Domingo... Perquè és el lloc on vam poder arribar. Sí. I tenir un visat. Esclar, no? Esclar. Perquè jo aleshores estava a la presó de la Roquette, a sí, París, sí, no? I d'allí, perquè estava a la presó, cuidado, et diré per què, perquè per indocumentada, no? Vull dir que... No, a més, en aquella època, sí, ja al començament hi va gairebé no, de la Segona Guerra Mundial. No, ja la Segona Guerra Mundial, clar, no? Clar. Aleshores, de Santo Domingo a Cuba, i de Cuba a Mèxic... Perquè en el gent del meu exili hi ha unes coses sobre Cuba... Això, molt... Gent del meu exili, aquell català del restaurant que contes... És un llibre que l'estimo molt. És un llibre molt bonic. Perquè hi ha tota la gent que m'ha ajudat. Sí. Perquè és un exili molt llarg. Si no sí, trobes gent així, no el pots aguantar. Sí. I després passes de Cuba, vas als Estats Units també? No, als Estats Units no. Hi vaig anar durant la guerra. Ah, durant la guerra. Durant la guerra. Als Estats Units no hi ha estat més que durant la guerra, que vam anar a un congrés de la joventut. I de Cuba què fas? Te'n tornes a Europa? De Cuba a Europa, no, a Mèxic. A Mèxic. I de Mèxic a Europa. A Europa. Ja quan s'ha acabat la Guerra Mundial amb la victòria dels aliats, tots estàvem creguts... Que això del franquisme s'acabaria mitja hora, vaja. Això, hi havia gent que ja tenia, que tenia la maleta preparada, no? Sí, sí, sí. I vam anar a Europa i aleshores ja va ser... va començar ja la Guerra Freda. Mm.
i vam anar a parar a Txecoslovàquia. A Txecoslovàquia. A Txecoslovàquia hi vaig estar 10 anys. Txecoslovàquia a mi... 10 anys vas estar a Txecoslovàquia? 10 anys. 10 anys treballant a Ràdio Praga. És on he après més en la meva vida. Ha sigut l'escola que m'ha donat més. Potser també perquè coincidia amb una edat... Que també s'aprèn més, a lo millor. Més, que està més obert al món. Ah, això mateix. I això em va ajudar molt. I després a França, 12 anys. 12 anys. A París. O sigui que i a Belgrat també vas estar. També vaig estar a Belgrat, però de pas des de França a Txecoslovàquia. Sí. Llavors a Belgrat hi vam estar quasi bé ni un any, no? Teresa, però... i ara com te ho veus tot això que tu has conegut i que has viscut i que és tota una vida sí. que has donat per una causa no, concreta, he donat, per unes però idees... Però m'han donat també molt. Evident. Però sí. Vull dir, com te ho veus aquesta cosa que està passant en els països que en deien de l'est? Mira, hi ha una cosa que m'ajuda a suportar-ho. Sí. I no amago, que és ha sigut una cosa molt dur. Dur. Jo molt dur, trobo que ha de ser molt dur. Però hi ha una cosa que a mi m'ha ajudat a destriar, com diria Machado, a distingir les voces de los ecos, no? Sí. És a dir, a destriar entre el que hi havia ja de perversió del socialisme... I que tu ja havies vist. I que jo ja havia vist i que jo havia criticat, perquè jo sempre he sigut bastant buscar raons, com se'n diu. I una altra cosa que jo he tingut ocasió de veure, que no tota la gent l'ha vist, que jo sé, per experiència, que el socialisme pot funcionar. Els primers anys a Txecoslovàquia, que és el que no pots imaginar les coses que es van realitzar en poc temps, sí. en l'aspecte cultural, de la producció, de l'organització civil, de l'art, va ser un impuls al socialisme. No va durar gaire, ja. És veritat. Quan van començar-se a aplicar els mètodes estalinians importats de la Unió Soviètica, però a més no, jo diria que no va ser una importació obligada, sinó potser tenia que veure... No, s'agafava com un model a seguir. Era el model, era el germà gran, sí. era el que t'ajudava, el que et donava la mantequilla, te la venia, no donaven res. El que ajudava aquells pobles que estaven bastant desfets per la guerra, no? I a partir d'aquell moment tu ja veus que això... A partir d'aquell moment i a partir de l'any 50, per exemple. El 52 hi va haver els grans processos que hi va haver el cas de London, que tots coneixem, sí, sí, no? De la confessió. Sí, sí, això era el 52. Tot això és una cosa que l'anem veient i ens fa mala estrogància, però mai haguéssim dit que hagués acabat així. Exacte, és això el que jo volia dir-te. Com no es veia que això pogués desaparèixer, desfer-se quasi com un terròs de sucre, perquè en pocs anys... Sí, sí, i sobretot que jo recordo sempre la gent que ha defensat el socialisme de veritat i que van passar per traïdors i que els van boicotejar la feina, que els hi van declarar el pacte de la fam, tot això ho he vist. Clar. I això és una experiència... cosa, és una experiència que sempre em permet tenir confiança en gent que realment hi creu amb això. Sí, sí, sí. I jo segueixo creient. Com a solució. Hi ha un tret del teu caràcter que en el llibre aquest de la gent del meu exili al final poses unes línies, jo no te les diré literalment perquè m'és difícil recordar-ho, però sí el sentit, que dius, algú pot trobar que no he parlat de la gent dolenta que he trobat en el meu exili, i dius, no he parlat a posta, vull dir, jo he volgut parlar de la gent bona del meu exili, diu, la gent dolenta diu pitjor per ells. Sí. Aquest és un tret del teu caràcter que realment no es queda parat. Jo no he esperat mai, perquè és l'educació que he rebut a casa meva, no he esperat mai que és blanc i negre. No és blanc i negre, res no és blanc i negre. I ningú no és totalment dolent, ningú no és perfecte. Ara, jo he tingut la sort en la meva vida de militant i de persona i de dona, he tingut la sort de conèixer gent que no oblidaré mai. Ah. Gent que predicava amb l'exemple, que si deia que era solidària, era solidària, i a més ho demostrava, que era capaç de donar el seu temps, de donar part del seu jornal, de deixar-te una habitació a casa seva, sabent que els molestaves. Bé, doncs aquesta gent que he conegut,
segueix, no sé, com diria Brassens, no? M'échauffe le cœur, no? Sí. És a dir, que això és una cosa que dona molta força. Teresa, tu creus que aquest, diguem-ne, aquesta mena de... Perquè hi ha les dues coses, no? Per una banda, aquest no funcionament amb tot el dolor, la tragèdia que ha suposat per certes persones d'un sistema emparat sota la paraula socialista. I per altra part, aquello que estàs explicant ara de la solidaritat amb la gent, una espècie d'esperit de gairebé de germanor. Sí. Tu creus que aquest esperit avui, en la societat actual, s'hi troba? El trobes? És més difícil perquè no hi ha res pitjor que el gat escaldat, no? És a dir, potser aquesta gent que jo recordo, que el recordo d'aquesta manera, potser avui ja no és igual. Potser no. Ja. Yeah. Potser avui l'esfondrada ha estat moral tan important, sí, tan tremenda, sí, que és possible que la gent també té uns límits d'aguantar, no? D'aguantar. Però, de totes maneres, jo no puc admetre que tot el que es va fer en tots aquests 70 anys s'hagi perdut tot. Clar. Jo no puc admetre això. És el que es fa difícil de comprendre. És que no ho concebeixo ni des del punt de vista pràctic. On va parar tot això, clar. Perquè sempre ens diuen, allí ja no hi ha res a fer. Bueno, per què no hi ha res a fer? Això ho han de decidir ells. Ells sabran si poden fer alguna cosa i jo tinc la certesa, no?, que em puc equivocar, perquè m'he equivocat moltes vegades a la vida fent pronòstics d'aquests, no? Però vull dir que jo tinc la certesa de que aquelles coses que es van donar a la persona des d'un sistema diferent, que no era comunista, que no era capitalista tampoc, no crec que això s'hagi perdut del tot i encara poden, en un moment donat, poden encara donar fruits. Contribuir a redreçar tot allò, que no pot redreçar, no pot tornar a lo que era, ja. És evident. Tu tot això penses escriure algun dia, perquè tu sempre has escrit amb una gran tensió, jo, sí, tot aquest, sí, tota aquesta situació actual que s'està vivint. Jo l'escric als meus articles. Ja, vull dir, sí, però... Són articles que de sí, tant en tant, ja... per no caure amb el rotllo constantment, ja ho sé. Aquesta esperança, que no és l'optimisme beat, que jo sóc contrària de l'optimisme beat, perquè crec que és el pitjor dels pessimismes, no? Però aquesta esperança, i jo procuro expressar-la en els meus articles, cada vegada que hi ha una notícia d'actualitat que ve a tomb. Ja ho entenc. Però com a idea d'un llibre en el qual, perquè saps que el diari, sí, té aquesta cosa que és esplèndida, que el llegeixes cada dia, però sí, també és tan efímera. En canvi, sí, el llibre, un el rellegeix. Sí. L'idea d'això, posar un llibre, tens idea? No, però els meus llibres, si t'hi has fixat, per exemple, el que va sortir fa 2 anys, sí, la Primavera de l'àvia, sí, que és un dietari, sí, totes aquestes coses hi són. Sí. Ara sortirà un llibre per la primavera, no sé si sortirà al març o a l'abril, també de Destino, un llibre que és de viatges, sí, i que es titula Jardí enfonsat. I allí hi ha molta reflexió sobre tota aquesta situació actual. Encara que el tema central és explicar l'impressió que em va produir la descomposició d'una família de poetes, els Panero, sí, que va sortir en aquella, sí, pel·lícula memorable del, sí, Desencanto, i comença el llibre El jardí dels Panero. Ah, està bé, d'ell Jardí enfonsat. El jardí enfonsat. Doncs Teresa, jo espero que surti aviat aquest llibre i llegir-lo amb la mateixa afició que he llegit els altres, doncs, que has fet. T'ho agraeixo molt, Rem. Moltíssimes gràcies per estar entre nosaltres aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Els industrials catalans durant el franquisme, de Carme Molinero i Pere Isàs. Estudis sobre la burgesia industrial catalana durant el període de la dictadura. Dividit en dues parts, aquest treball analitza l'estructura associativa de l'empresariat català i les actituds que van adoptar durant tots aquells anys i els primers temps de la transició. Patrick Suskin,
la història del senyor Sommer. El nom de l'autor alemany Patrick Süskind s'associa a la novel·la El perfum, un dels best-sellers de qualitat més importants dels darrers anys. A diferència d'altres autors a qui l'èxit obliga a repetir sempre el mateix llibre, Süskind trenca amb aquest relat divertit i alegòric, que és la història del senyor Sommer, tots els lligams amb aquella novel·la. Ara Süskind ens explica un conte, acompanyat dels dibuixos de Samper, que sota l'aparença d'ingenuïtat i tendresa dels contes infantils, ofereix una reflexió metafòrica sobre la mort. Topics of Our Time, d'Ernest Hans Gombrich. El patriarca dels historiadors de l'art ens mostra en aquest assaig la seva visió sense prejudicis de l'art contemporani, dels problemes clau de la cultura artística d'aquest segle, el relativisme historiogràfic, el risc de les restauracions, les audàcies dels arquitectes. Als seus 83 anys, Gombrich ens mostra que l'originalitat i la tradició de vegades es complementen. Barcelona 20 segles, edició bilingüe en català i francès, que condensa en un sol volum la història de Barcelona des dels seus orígens fins a una anàlisi exploratòria de les tendències de la ciutat per a aquest final de segle. Profusament il·lustrat, les fotografies ressegueixen els vestigis de cada època històrica, combinant imatges conegudes amb perspectives i detalls poc apreciats habitualment. Comèdia o tragicomèdia de Calixto i Melibea. Edició crítica a cura de l'hispanista Peter Russell, d'una de les obres capdals de la literatura espanyola del segle XVI, escrita per Fernando de Rojas. El volum recull les dues versions de la Celestina, amb una extensa relació de notes i aclariments sobre els problemes textuals, lingüístics i literaris que planteja la seva lectura. Curiola Edicions Catalanes és una editorial que va néixer just ara fa 20 anys amb l'edició del llibre de Joan Fuster, Literatura Catalana Contemporània, i va néixer amb una vocació de dedicar-se als estudis i a la difusió de tot allò que representa l'estudi i la difusió, és clar, de la cultura catalana, del camp universitari, en el camp de la investigació, les edicions de textos, les publicacions periòdiques que ajudin i que on la gent pugui publicar els seus treballs, i tot en general és destinat a cobrir aquell camp que potser normalment l'editorial comercial no fa, però que en el moment que va sortir, l'any 72, tampoc hi havia institucions que ho assumissin. Per exemple, el diccionari de Joan Coromines, el diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana, és un best-seller de l'editorial i, a més, doncs, crec que ha significat una transformació molt profunda en el coneixement de la nostra llengua. Jo crec que això justifica l'editorial. I després també jo destacaria aquestes últimes col·leccions que hem tret, una de les quals és la Biblioteca d'Història de Països Catalans, que vol fer això, recuperar altre cop l'àmbit nacional com a objecte d'estudi per part dels erudits. I després també una biblioteca destinada a donar a conèixer a universitaris, tenir elements i materials per estudiar no solament, com s'ha fet fins ara, els textos literaris, sinó els textos de pensament i de crítica entorn de la cultura. Això és una mica el que estem fent ara. També hi ha manuals, des de manual de correspondència en català fins a manual d'anàlisi de textos literaris, i finalment doncs, també hi ha clàssics, com per exemple les clàssiques traduccions en vers de Riba, de Sòfocles i d'Eurípides, i moltes altres col·leccions, potser menys conegudes, però que en conjunt configuren aquesta imatge de l'editorial com a editorial de llibres sobre cultura catalana. I les revistes de cultura, les revistes, per exemple, com Fonaments de Prehistòria, Els Marges, que està la més coneguda, també la més antiga, la de començar, després també Llengua i Literatura, que s'edita per indicació, vaja, és una revista encomanada per la Societat Catalana d'Estudis Literaris i Estudis Històrics de Llengua i Literatura, després també revistes com Estudis d'Història Agrària, com Recerques. Bé, són tots ells revistes que en molts altres àmbits serien publicats directament per acadèmics
acadèmies o per universitats. Nosaltres hem assumit aquesta edició perquè en tenim una especialització que se'ns reconeix i moltes vegades són les mateixes universitats qui ens ho demanen, i després perquè encara, que això no hauria de ser així, encara hi ha una greu manca d'infraestructures capaces de fer edicions de revistes en català. El libro que acabo de leer justo antes de llegar aquí al programa era la biografía de don Ramón del Valle Inclán, escrita por la pluma magistral de Ramón Gómez de la Serna, contemporáneo de Valle Inclán. Este libro lo empecé a leer hace un tiempo y entre función y función he ido acabándolo, ¿no? Entonces, como corría un poco de prisa ya para venir aquí al litoral, entonces le he pegado un acelerón y ha resultado una lectura verdaderamente satisfactoria, una lectura llena de vida, de emoción y de alegría. La personalidad de don Ramón del Valle Inclán da para todo. Es la pluma, el narrador más importante que tenemos en la literatura castellana en toda su historia, ¿no? Y como dramaturgo y hombre de teatro es el número uno, el rey. Después de Quevedo creo que es el más grande. Quiero decir, el libro está lleno de anécdotas. Como digo, Ramón Gómez de la Serna fue contemporáneo de él, era gran admirador de don Ramón. Está lleno de anécdotas y sobre todo refleja una personalidad íntegra, una personalidad que murió en la puñetera miseria, por decirlo de una forma, por ser legal con lo que él escribía. Hoy en día las obras de Valle dan, supongo, muchos millones, pero él, la verdad sea dicha, como Van Gogh, no vio ni un puto duro. Entonces, el libro está lleno de anécdotas, está lleno de cosas muy graciosas, como una que explica que estaba un día don Ramón en su tertulia de la granja de Lenar en Madrid y estaba despotricando contra José de Echegaray, el entonces premio Nobel, recién premio Nobel en aquella época, y en fin, se estaba cagando en Echegaray, en pocas palabras, y salió un joven de una mesa y le dijo que no tenía ningún derecho a insultar a Echegaray. Entonces don Ramón le miró así, con toda la potencia que tenía en sus ojos, y dijo, ¿quién es usted para decirme a mí eso? Entonces el chavalito este le dijo, yo soy el hijo de Echegaray. Y don Ramón le dijo, ¿está usted seguro? Y aquí acabó esta anécdota. Yo les recomiendo a todos ustedes que lean este libro, que aparte de descubrir la gran personalidad de don Ramón del Valle Inclán, disfrutarán con la pluma ágil y la pluma viva de Ramón Gómez de la Serna. Nada más. Oh, you didn't get the money, you didn't get the money.